Bona tarda des de Sant Boi de Llobregat. Avui, dimecres 10 d'octubre del 2012. Estem a uns 25 graus i està tot el cel ennuvolat, encara que no ha plogut. Sembla que demà plourà. I com es veu en aquell cartell d'allà que ara està passant el camió, això és la sortida de Sant Boi de Llobregat cap a Barcelona, a la carretera de Santa Creu de Calafell. Com es pot veure, és una carretera bastant transitada, ara mateix que són més o menys les 3:20, una cosa així. Cotxes i més cotxes. Doncs això, no val allargar-se més. Aquest ha estat l'episodi 151 de Descobreix Sant Boi, el segon episodi de la segona temporada. 10 d'octubre del 2012. Que vagi bé i ens trobem en un altre episodi en algun lloc de Sant Boi de Llobregat.